Hi havia una vegada un jardí que, en néixer, lluïa bell i esplèndid. Totes les persones que hi passaven quedaven enlluernades per la seva bellesa i, meravellades, volien apropar-se a aquell infinit de colors i aromes. Aquest jardí lluïa únic i inconfusible, perquè havia brollat amb una bellesa que, en cada fragància i en cada flor, transmetia el mateix aroma del seu dissenyador. El nostre intrèpid jardiner cada dia tenia cura d'aquell lloc bell i idíl·lic que li havia estat concedit. Invertia temps, recursos i molta il·lusió. Tothom que el coneixia sabia que havia estat beneït gairebé de la nit al dia amb aquell jardí. Ell en parlava molt orgullós. Però, al cap de poc temps, el jardiner va començar a descuidar-lo, gairebé sense adonar-se'n. Allò que abans li produïa goig va començar a convertir-se en una responsabilitat. Ja gairebé no percebia la gran veritat d'olors. El seu olfacte s'havia acostumat a una fragància tan dolça. Amb el pas del temps, l'adob diari, que abans comprava de primera qualitat en botigues especialitzades, va passar a ser un adob mediocre, adquirit en qualsevol supermercat. Les hores dedicades cada setmana amb prou feines arribaven a 1 o 2 a la setmana. Finalment, el jardí es va assecar i les flors belles es van marcir. Allò que havia estat motiu d'alegria va passar a ser una càrrega feixuga que va acabar descuidant. En veure com havia estat víctima de la desídia, del descuit i de les obligacions del dia a dia, el jardiner es va sentir abatut i desconsolat. En un rampell d'ira i de culpa va cremar tot allò que li recordava el que en algun moment havia estat un lloc de vida i d'alegria. En la mort ja no hi podia trobar la vida, i això va entristir profundament el seu cor amarg. Finalment va cessar en l'esforç de tornar a començar. Va voler tancar la ferida, fruit del seu descuit, posant ciment sobre aquell espai que antigament havia transmès tanta vida i tant goig. Amb el pas del temps, tot i haver-ho enterrat en l'oblit, de tant en tant el recordava, implacable. Visitava el nostre estimat jardiner, el record, que ara només podia cuidar un ciment gris i trist. Quantes nits, penedit, contemplava desolat des de la finestra el fruit de la seva frustració, tot esperant el miracle. Però una nit, en mirar cap a fora amb enyorança, va descobrir que d'una diminuta esquerda començava a brollar de nou un petit senyal de vida. Era possible que sota aquell ciment pogués tornar a brollar la vida? En baixar il·lusionat cap al lloc, va trobar una nota ben escrita, col·locada damunt del que un dia havia estat vida, i ara era un sol endurit. I va poder llegir: aquell que et va regalar el jardí, que gaudia veient com l'estimaves i cuidaves la vida amb passió, avui et torna a entregar la vida, perquè en ella t'hi deleitis de dia i de nit, i aquesta vegada en facis la teva llar. Allà on es va dir que hi hagués vida, sempre hi brollarà, fins a la fi dels dies. Que tinguis un dia molt beneït.